arribant a Mopti, record que vàrem veure un individu que ens encalçava en el seu velomotor. Ens feia senyals de que ens aturàssim. No li vàrem fer cas, però quan arribàrem a l'esport fluvial, se'ns va atracar i es va presentar. Deia que era Nadezei Napo i que ens convidava a casa seva si decidíem anar a Sanga, el poble més gran del país Dogon. Li vàrem dir que bé, que ens ho pensaríem, però que ara anàvem a menjar un bon peix moix. Molt perescut en el rap, a voreres del riu Níger, a un restaurant que ens havien recomanat, i gaudir de l'espectacle constant de colors, olors i sons que es desenvolupava en el nostre entorn. I anàrem, vaja si hi anàrem. Conèixer Dogon sempre havia estat una de les nostres prioritats d'aquell viatge a Àfrica, a l'igual que pujar en Estacili. I aquella fortuita trobada amb en Aletzein fou providencial i molt oportuna. Endivinàrem tot d'una que era un comerciant i que el que el movia era la possibilitat de col·locar-nos algunes de les seves antiguitats. Però no ens mentí mai. I sí, tenia casa a Sanga, on ens brindà la seva hospitalitat. L'endemà ens va presentar a un jovenot que ens va servir de guia perquè ens poguéssim moure lliurement per tot el penya-sallat de Bandiagara. L'Aletzein era songhai i musulmà, en lloc d'animista, com la majoria dels Dogon. I com justament coincidigueren de que eres més del Ramadan, com a detall, li varen prometre que ni beuríem ni menjaríem entre la sortida i la posta del sol. I això que feia moltíssima de calor. I ho varen complir. Suspesos entre el passat i el futur, els Dogons vivien protegits i arraconats a la llarg dels penya-segats de Bandiagara, que obligaven en el gran riu Níger a donar una gran volta i evitar escampar les seves aigües dins el Sàhara. Malgrat hi trobàrem qualque petita mesquita, els Dogons seguien mantenguent les seves antigues tradicions animistes i eren molt reservats en els estrangers. Fou gràcies a l'antropòleg francès Marcel Griol, a principis del segle passat, que entablà una gran amistat amb en Ogotemeli, un caçador sec i cap Ogon. Ogotemeli li va anar explicant tot el gènesis d'Ogon. I com la festa més important del seu calendari, et sigui, et celebrava cada 50 anys, fent-la coincidir cada cop amb una posició determinada per l'estel Sirius B, que volta entorn de la seva germana gran Sirius A cada 50 anys. Un estel que fou descobert segles després i que els Dogon ja el coneixien des de feia molt de temps. Aquell detall els donà a conèixer per tot el món antropològic, astronòmic i astrològic. No deixaren mai de pintar les parets rocoses tota mena de símbols que només ells sabien el que significaven. Els problemes polítics a Nigèria no s'havien arreglat. De fet, no s'han arreglat després de 36 anys. A més, el Txad entrà en guerra amb Líbia, així que la ruta terrestre a Àfrica Oriental estava, per tant, tancada. Aleshores, decidírem tornar cap a Europa i tinguérem que travessar el Sàhara un altre cop i un mes d'agost. Passàrem a prop de Kidali, on es creu que avui s'ha convertit en el refugi dels militants d'Al-Qaeda i dels seus segrestats a Àfrica. I per lo que record, aquell lloc era el cul del món.